L'inici de l'any i de la segona volta no han estat arguments suficients mitjançant els quals el Club de Futbol Badalona de Santi Álvarez hagi pogut aconseguir el primer triomf a la Lliga a l'estadi municipal. Això sí, contra la Pobla de Mafumet, el jove conjunt escapulat va ser capaç d'igualar un 0-2 en contra al descans i a punt va estar de capgirar la situació. Però aquesta capacitat de reacció no serà suficient de cara al futur i per aconseguir la permanència a la tercera federació s'hauran d'assegurar més d'una victòria com a locals en les 14 jornades que resten per acabar la Lliga. El tècnic del Badalona dona les claus. La clave es intentar no conceder y que los rivales no se adelanten, que seamos nosotros los que nos pongamos por delante, porque luego tenemos armas para ir al contraataque que nos pueden hacer, pues eso, conseguir más puntos de los que tenemos hasta ahora. Actualment l'equip escapulat es troba a 3 punts de la permanència. El proper partit serà diumenge vinent al camp del Peralada, el 5è classificat de la Lliga.